Conservatori Municipal de Música i Dansa Joan Cantó. L'edifici que alberga la seu del Conservatori Municipal de Música i Dansa Joan Cantó, anomenat així en memòria de l'il·lustre músic alcoià, és una d'eixes cases de conte. Tant l'exterior com l'interior és un deliri somiat en art déco per l'arquitecte Vicent Pasqual, que la va construir en 1906 per a un industrial tèxtil de malnom Escaló, i per això el vell edifici va passar a ser conegut popularment com a Casa d'Escaló. Vist des del carrer captiven els carreus rústics, els colps de fuet de forja, la vegetació i ornaments florals esculpits, la porta i els evocadors miradors de ferro laminat, els balcons sinuosos i l'acabat curvilini. Una visita al seu interior ens descobrís motius murals pintats, fines labors de banisteria en portes i mobles, capitells d'algeps, ceràmiques i paviments hidràulics. És com si el passat visquera en el present i en ús, ja que les diferents estances de la casa s'omplin avui diàriament de música i passos de ball.